aquests moments el municipalisme entenem que és una peça clau en aquest procés, diguem, de ruptura amb l'estat espanyol i no pot estar deslligat, ni pot estar al marge, ni pot mantenir una actitud passiva, diguem, davant de tots els embats que l'estat espanyol està utilitzant i utilitzarà per atemorir a la població, per fer-nos fer passes enrere i per quedar-nos a casa. Els càrrecs electes, els ajuntaments, les institucions que tenim més a prop són les que poden donar exemple. És un àmbit institucional i al mateix temps doncs, està a peu de carrer. És aquesta vàlua, diguem, imprescindible, no?, perquè està justament al mig. En aquest sentit, portem uns 620 processos aproximadament de l'estat espanyol, processos judicials contra ajuntaments, consells comarcals, càrrecs electes, i s'ha de donar resposta doncs, cada dia amb passes fermes. Tenim l'exemple de la Montse a Berga, l'exemple del Joan a Vic, molts exemples de moltes persones doncs, que fent això, no arronsant-se, tirant-se endavant, és la manera doncs, que creiem l'única possible doncs, que podrem avançar.